Sabeu què és un drac? Jo sóc un drac. Força primigènia identitària catalana i màxim exponent de la lluita de contraris. D'una banda, l'animalitat salvatge i de l'altra, l'energia disciplinada que l'ha de dominar. Sabeu què és una quimera? Tothom creu que és un monstre mitològic grec que moria en engolir una punta de llança que es fongué amb el seu alè. Tots dos són elements de foc. Tots dos duals. Un dels més antics elements del bestiari de foc li dona la benvinguda al més nou. Loki, fermosa i bella quimera, que pot comunicar-se en la llengua dels dracs, vomita foc pels seus caps i cul. El drac és el guardià del tresor i a Loki li agrada apilar i engrandir el seu daurat i platejat propi tresor. I malgrat que tots dos senten un immens amor per la màgia, han restat separats per molt de temps. Hi ha una ciutat que resta dormida. Hi ha una ciutat que el drac vigila. I és en aquest llindar que, mentre sentir de nou la crida espera, guareix nodrint de passió, seny i rauxa el cor i el cap dels qui l'acompanyen. Quan la primera crida esdevingué, dracs de totes les contrades respongueren. Loki no l'escolta. No era més que una idea, un concepte, una ombra, a la memòria dels petits mortals. Tan distreta i preocupada estava pel seu tresor, sort de la màgia de la primera crida, que Loki queda enrere. I és per això que un parell de mil·lennis després, el drac pot dir: aquí la tenim. Com el déu de qui porta el nom, ens ha trobat seguint tan sols el seu propi instint. Quan la primera crida emmudí, Loki ja no sabia a qui seguir. Salut i foc, Loki! El correfoc per aquesta nit és tot teu.